Més temes. Badalona necessita més places d'escoles bressol. Així ho ha explicat la regidora d'Educació, Laia Sabater, aquesta setmana, després d'explicar que hi ha alumnes de menys de 3 anys en llista d'espera després d'una etapa on les escoles bressol no s'acabaven d'omplir. Amb la tarifació social que aquest curs ha posat en marxa el govern municipal, els 5 centres arrenquen amb totes les places ocupades al 100%. A més, el 90% de les famílies que han tingut accés a les escoles bressol paguen menys que el curs passat. Tot i això, un informe elaborat per la Fundació Jaume Bofill alerta que ciutats com Badalona encara no disposen de totes les escoles bressol que haurien de tenir pel nombre de nens que hi ha al municipi. Segons la regidora de Badalona Educadora, Laia Sabater, a la ciutat encara hi manquen places públiques, però afegeix que després d'una època amb dificultats per omplir-les, calia prendre mesures. Arran de l'estudi que ha sortit fa poc de la Fundació Jaume Bofill i de fet, altres informacions que teníem i la realitat, diguéssim, ens fa constatar que encara manquen places d'escola bressol pública aquí a la ciutat. El que passa que una de les primeres coses que havíem de fer era que s'omplissin, és a dir, fer aquesta oferta accessible a tothom. Si no, no tenia sentit aquesta aposta de la ciutat per les escoles bressol, que és ferma i que tenim la voluntat de seguir avançant en aquest camí. L'exgerent del Consorci Badalona Sur, Venanci Saborit, considera que el govern local s'ha equivocat aturant el pla contra l'absentisme al barri de Sant Roc iniciat pel Partit Popular, tot i que ha reconegut que mai es va arribar a aplicar al 100%. Assegura que ho van fer per desconfiança amb els populars i que tot just ara han entès la importància de tenir un pla d'aquestes característiques. El govern local ja ha afirmat que continua aplicant les mesures que incloïa aquest pla. Venanci Saborit deixa el seu càrrec al capdavant del Consorci Badalona Sud, convençut que l'absentisme escolar és el principal problema que cal abordar a Sant Roc. Un fet que s'ha agreujat en els darrers mesos arran de la fugida de moltes famílies del barri per culpa d'una baralla entre clans gitanos. Saborit recorda que l'educació és obligatòria fins als 16 anys i que, per tant, els pares que no porten els seus fills a l'escola estan cometent una il·legalitat que s'ha de perseguir. Assegura que també caldria adaptar les escoles a aquesta realitat, fent que comencin més tard les classes o utilitzant mètodes alternatius perquè els infants aprenguin a llegir i a escriure. I és que l'analfabetisme funcional, segons Saborit, és un dels problemes més grans que hi ha al barri, un fet que dificulta l'adaptació dels qui el pateixen a la societat. Per tot plegat, afirma que cal que el govern local es cregui i apliqui el pla contra l'absentisme iniciat en l'anterior mandat. Què va fer aquest govern? Com que venia del PP, no s'ho va creure. Aleshores, penso que ara s'ho torna a creure. I crec que ha entès, després de la desconfiança inicial, que això s'ha de fer, crec. En tot cas que ho digui allà. Bueno, s'ha de fer, aquests processos són lents. Per la seva banda, la regidora de Badalona Educadora, Laia Sabater, ha assegurat que el pla iniciat durant els darrers 4 anys no s'ha aturat en cap moment i segueix amb els protocols establerts. Sabater ha explicat que el govern aposta per garantir l'èxit escolar estudiant cas per cas.